hi haurà un grup que treballarà amb la Sònia, hi haurà un altre grup que treballarà amb mi. I al final de l'hora, tothom haurà d'haver treballat sol, haurà d'haver treballat amb la Sònia i amb mi. Què és el que estem fent de cada? La biografia i l'autobiografia. Ja teníem deures per avui, però després ja m'ho entregareu, i si no el dilluns. Sí? I de funcionament de la llengua, qui m'ho recorda? Que no me'n recordo jo avui. Estic fatal de la memòria. L'oració. Sí? Doncs llavors treballarem sobre l'oració. Vale? Sí? Recordeu coses? Sí. Sí, què recordeu? No diguis. Que l'oració eren paraules ordenades que necessitaven bé i que ella predicat, subjecta i el nucli. Podem recordar? Sí, Sí? i el nucli predicat era el bé. I algú recorda el del subjecte? I el nucli del subjecte El subjecte? Sí, recorda, està molt bé. jo no recordo. Com es deia aquella paraula? No. Sí? Ho recordeu? Doncs anem a reforçar aquesta part de l'explicació. D'acord? I també Sofia, vinga, l'Adrià i en Miquel. Busquem tots, L'Adrià i en Miquel, quin seria? Per tant, ens ha pot ser aquest, no? M'expliqueu què esteu fent? Què feu? Oracions. Molt bé. I com les heu de fer, aquestes oracions? Molt bé. I quan hàgiu fet l'oració, què heu de fer? Ho parleu entre vosaltres. Molt bé. I també, qui us ho corregeix? Vosaltres mateixos? Sí? El company del costat, oi? M'ha semblat el company de la dreta. I heu de fer oracions a partir d'aquest dibuix, oi que sí? Molt bé. A veure, el dibuix, me l'ensenyeu? Uau, teniu un munt de frases per fer aquí, Tots són el mateix dibuix, sí, O són dibuixos diferents? Ah, és veritat, són diferents. Molt bé, molt bé. Doncs vinga, a fer oracions. A veure quantes en feu. No és només la sortida. És tot. Ara, el subjecte i el predicat han de completar podem dir, com deia l'Adrià i en Miquel, les unions. Ara diu, es diu cadascú es diu no per un grup de roba, Molt bé. I ells què han dit? Que yo no sabía escribirla. En tercero los textos más difíciles los hacía en inglés, porque me costaba más. Pero ya luego todo era... Viu a França. Los exámenes.
Per sisplau. I la primera vegada ets? És guapa. Doncs ara altra vegada. Fea. La meva veïna té? Té dos fills. Ni és ni té. Després servir una altra. No, ni és ni té. Una altra. Viu a França. Ni és, ni viu, ni té. Una altra. I amb els verbs. Fa el menjar. Renta els plats. Es diu Marta. És el nom important aquí. Sí. Doncs planxar plats. Si no et surt més mal. Anirem al parc. Jesús, ho estàs fent superbé. Que ho estàs fent superbé, I us heu ajudat entre tots, us heu pogut ajudar entre tots. Digues. Que no sabíeu abans? Algú més? Alguna opinió més? Era divertit treballar així? I heu après avui? Sí! Heu fet coses diferents en cada moment? Sí. Us han quedat clar? Què és el subjecte, què és el predicat? Saber fer oracions, saber quin és el nucli del subjecte i quin és el nucli del predicat, saber quina és la pregunta que hem de fer per saber el subjecte. Sí? Ho teniu tot molt clar? Ara? Demasiado? Víctor, digues. M'ha semblat molt bé perquè ens hem divertit. Hem après coses noves i hem passat bones experiències. Molt bé. Doncs, comencem aquí.